Una tier list és una classificació jeràrquica que ordena elements, ja siguin personatges, jocs o, per exemple, sèries, en diferents nivells o tiers, segons la seva qualitat o popularitat o simplement pel gust del que està fent aquesta tier list. I en aquest vídeo el que faré és una tier list de fruites. Sí, el que faré és puntuar totes aquelles fruites que he menjat alguna vegada en una escala on S serà la fruita que més m'agrada i D serà la que menys. Però abans de començar aquest vídeo m'agradaria que poséssiu en els comentaris quina és la vostra fruita preferida. Si voleu descobrir quina és la meva, us haureu de quedar fins al final del vídeo. Per fer aquest vídeo estic aquí amb l'ordinador i m'aniré a la pàgina web de tiermaker.com, que és una pàgina que us recomano molt si voleu fer alguna tier list com aquesta. Jo en el meu cas he agafat la que esteu veient en pantalla, així que sense més preàmbuls comencem a puntuar totes aquestes fruites en aquesta tier list. Bé, doncs començarem amb la poma verda. La poma verda, sincerament us he de dir que per mi és bastant pitjor que la poma vermella, així que la posarem a la C. La poma vermella, per altra banda, és millor, però tampoc crec que sigui una fruita excel·lent. Per tant, la deixarem a B. Després, apricot, com es diu? Ara no em sortirà el nom. Com es diu? Em surt pruna, però no és pruna. Albercoc. L'albercoc és una fruita que a mi m'encanta. Sincerament, m'encanta. No sé si arriba a nivell A, però jo la deixaré la primera de moment de la B. Millor que la poma vermella. Sincerament, bastant millor que la poma vermella. Passem a l'alvocat, que jo quasi no la categoritzaria com a fruita. Això sí, m'encanta l'alvocat. Així que el posaré sense cap mena de dubte com la primera de les fruites que aconsegueix entrar a tier A. Com veieu, aquí està fins la S. Que la S la tinc reservada només per una fruita i molts no és la que espereu. Doncs seguirem amb algunes així també rares. Em vaig a treure de sobre les que no he provat mai, perquè així també sapigueu quines són. Per exemple, el brac currant aquest no sé ni el que és ni com es diu en català, així que directament se'n va I've never had this, és a dir, que mai ho he provat. Què més no he provat d'aquí? Això, el cranberry, que tampoc sé com es diu en català, el fruita del drac tampoc he provat mai, el durian tampoc, totes aquestes així de puntades, la majoria les he provat, i així, més o menys, em sembla una papanya, sí. Això què és? No sé, no m'agrada, no m'agrada, no sé què és. Això tampoc ho he provat. Això són moles, perquè això són les moles, això tampoc ho he provat mai, això tampoc ho he provat mai, això tampoc ho he provat mai, i el rambutan tampoc ho he provat mai, i el jackfruit tampoc. Això tampoc ho he provat mai. Hi ha fruites molt estranyes, però bueno, us deixarem més de provat. Això no he provat, però no recordo del gust. Això tampoc ho he provat mai, no sé la qüestió. Això tampoc ho he provat mai. I això tampoc ho he provat. I jo diria que ja està. La resta sí que les he provat. Així que començarem amb les que queden encara per puntuar. Deixarem el plàtan perquè és una de les meves preferides pel final, juntament amb les cireres també, maduixes, bueno, això no són maduixes, però maduixes, la síndria també m'agrada molt. I començarem, per exemple, per les mores negres, a la paperera. Aviam, què dir de les mores negres? Tenen un gust interessant, però tampoc és res de l'altre món. Jo crec que millor que la poma verda sí que és, però no arriba gaire més. Després, això jo li dic myrtilles, que sé que es diuen nabius, però és perquè els meus avis ho deien en francès sempre quan anàvem a collir de petits, tot i que no són francesos, però tenien aquesta tendència, i llavors jo em ve al cap, el primer que em ve és myrtilles, però realment es diuen nabius en català. Així doncs, els myrtilles els posaré com a primer del B, perquè us he dit que m'agraden molt. I és una fruita molt versàtil que es pot utilitzar per posar en els iogurts, per donar més sabor, per exemple. També se'n poden fer marmelades i queden molt bones, així que és una fruita que si no l'heu provat mai l'heu de provar, tot i que crec que la majoria de vosaltres ja l'haureu provada.
Seguim amb aquest tipus de meló, que crec que no és el que m'agrada més, així que directament anirà a la C. El coco, bastant bona fruita, bastant infravalorada, i penso que és una fruita també molt versàtil. Qui no ha menjat mai un panellet de coco? I no em digueu que no són dels més bons, perquè a mi m'encanten. Així que directament a la B, però bastant amunt. Recordem que fins ara l'única que ha obtingut una puntuació d'A és l'alvocat. Seguim, perquè els dàtils us he de dir que són espectaculars. Ja sé que els dàtils és una fruita que pots o bé odiar molt o bé estimar molt, i jo sóc una persona que estima els dàtils, aquests grans, sucosos, dolços, a mi m'encanten, i quan feia curses de muntanya me n'emportava uns quants pel camí i em servien per donar-me una energia increïble. Així que sense cap mena de dubte es posen de moment en primera posició a la tier A. Espereu que ho canvio per l'alvocat. Així doncs, seguim amb les figues. Les figues, res, de l'altre món, una C. Això, sincerament, la pitjor fruita que he provat. Amarga més no poder, una D directa. No tinc cap mena de dubte. I aquí entrem en un debat sèrio, important. Raïm vermell contra raïm blanc, per dir-ho d'alguna manera. Jo em quedo amb el blanc, sincerament. Suposo que hi haurà gent que no estarà d'acord amb aquesta opinió, però el gust em sembla molt més agradable i, per tant, el posaré directament al primer de la B. I... bueno, no puc canviar, però al revés. Ara. Bueno, i així. Així, ho deixarem així. I aquest el primer de la C. Ara. El kiwi, molt bona fruita, també molt versàtil, es pot utilitzar en moltes receptes. A mi m'encanta també posar-me'l al iogurt. Soc un fanàtic de fer-me iogurts amb fruites, cereals, una mica així, amb bastantes coses, i per tant penso que el kiwi és una fruita que va molt bé per a aquests casos. I també, si estàs estrenyit, et serveix per fer caca. Així que el kiwi també es posa en la A, com a tercera millor fruita, de moment. Passem a la llimona. Què dir de la llimona? Et serveix, per exemple, per posar en els calamars, pots fer un suc de llimona per netejar-te l'estómac, però per menjar com a tal és massa àcida, així que no crec que més que una C, la veritat. La posarem per aquí. No, darrere de la poma verda. Aquest meló crec que l'avançaré perquè m'agrada més. I després passem a la llima, que a mi no m'agrada tampoc. El gust, no me la poso per res, per tant, directament a la D, no em sembla una fruita gaire interessant. El litxi pràcticament no l'he provat mai, així que jo el que recordo és que està bé però tampoc massa. El mango és una fruita molt bona i que les últimes vegades que l'he provat m'ha encantat, però us he de dir que a vegades no surt gaire bo. Per tant, per això l'hauré de posar a la B, tot i que si és bo pot ser de la A, però pel risc aquest de que toqui un mango dolent el deixo a la B. Seguim amb la nectarina, una fruita espectacular, a la A directa, darrere del kiwi. La taronja, mira, no és tan fort com amb el tema de les mandarines, que ara mira, després de la taronja faré la mandarina, però pot tocar una taronja molt bona, com la taronja de les Borges del Camp, una taronja molt dolenta que sigui impassable i molt difícil de menjar. Per tant, la posaré al final de la B, després de la poma vermella. Continuem amb la mandarina. La mandarina li tinc bastant odi, tot i que si surt bona, la mandarina és una A, però si surt dolenta és una menys 50, vull dir, la lletra que vulgueu, una Z. Per tant, la posaré a la C perquè a vegades surten molt bones, però res més, aquí es queda. La papaya, molt bona fruita, però tampoc n'he provat massa, així que es queda a la C. La fruita de la passió, sincerament he provat més batuts i coses rares de fruita de la passió que no pas la mateixa fruita, així que la deixarem a la D. Després el préssec és espectacular, directament primer de la A, i a qui no li agradi que s'hi posi el que sigui. Després la pera, depèn de la pera, però penso que està per sota de la poma, sincerament. Poma, pera, per poc, però així són les coses. Seguim amb la pinya, molt versàtil també per fer suc,
per fer còctels, que jo no em prenc, però bueno, per menjar també, inclús a la pizza, que hi ha alguns que els agrada posar-la. Jo us he de dir que me la puc menjar i m'agrada, però tampoc és la meva pizza preferida. Així que per la seva versatilitat, inclús estant present en algunes pizzas, la posaré la primera de la C, tot i que tampoc m'acaba d'agradar. I sincerament el litxi el baixaré perquè penso que no és tan bo. Seguim. Passem amb la pruna. La pruna no està al nivell de l'albercoc, però és bastant bona. La posaré darrere de la taronja. Després la magrana, sincerament, no sé qui li agrada la magrana. Hi ha més pinyol que fruita. Vaig provar un suc de magrana al Marroc i estava bo, però com a tal, com a fruita, per dir vinga, vaig a menjar-me una magrana, sincerament, a més amb el que costen de pelar, crec que és una D, tot i que no està al nivell de les altres. Aquesta la pujaré aquí perquè em sap greu que estigui al nivell d'aquestes fruites tan lamentables. Seguim amb el pomelo, que sincerament no me'n recordo de quin gust té. Aquest altre tipus de meló, que és bastant més bo que l'altre, des del meu punt de vista, el posaré a la B. Això no sé què és. Això tampoc sé què és. Aquesta és la mateixa merda que aquesta. Tenen un gust de merda. No es pot ni menjar. Això no me'n recordo quin gust té, per tant no ho podré puntuar. I ara passem a les panses, que sincerament és una fruita que jo no podia menjar quan era petit, però que ara la tolero, m'agrada, respecte. La veritat, la puc provar, no menjaré panses així perquè em vinguin de gust, però bueno, no és una fruita tampoc que em torni boig. Però sí que la posarem com a última de la C, serem respectuosos i almenys no la posarem al nivell de les altres. I ara passem al que jo en dic la crème de les fruites. Començarem per la cirera. Qui no ha fet la típica cosa de posar-se les cireres aquí com si fossin una arracada? Tenen un pinyol a dins, però hi ha molta substància, hi ha molta fruita. Te'n pots menjar infinites que mai et sàcies, són molt versàtils. Per tant, penso que la cirera es mereix estar de moment com a primera de la llista en quant a millor fruita. Per davant del préssec, sí, per davant del préssec, que a mi també m'encanta, però sincerament la cirera és millor. Passem... Bueno, veig que hi ha dues cireres. Jo no en sé diferenciar gaire, no sóc expert en cireres, per tant, també posaré l'altra cirera al mateix nivell. No sé quina és millor, però bueno, jo les típiques cireres em refereixo, les que a mi m'agraden, i són les que estan a la A i les poso les dues juntes, d'acord? Després passem al plàtan. El plàtan, us he de dir, amics i amigues, que per mi és la millor fruita actualment. Abans era una altra, que us diré d'aquí poc, però des de fa un temps m'encanta el plàtan. Com us he dit abans, me'l puc posar amb el iogurt, igual que el kiwi, o igual que... Bueno, ja no me'n recordo quines altres fruites he dit, però al final es pot utilitzar en moltes coses, es pot utilitzar en receptes de pastissos. És super fàcil de pelar, té molt bon gust. Tot el positiu ho té el plàtan. Així doncs, no tinc cap altra opció que posar-ho com a... Perdoneu, com a tier S. La millor fruita de totes és el plàtan peti qui peti. I en un nivell de maduració mitjana. No m'agraden ni molt verds ni molt madurs. No sé quina opinió en teniu vosaltres, si us agraden més o menys madurs, ho podeu deixar als comentaris, però per mi és la millor fruita. I ara, les tres que falten. Al principi pensava que potser només posava el plàtan a la S, però ara crec que posaré alguna d'aquestes tres encara allà. La primera de totes és la maduixa. Què opino jo de la maduixa? Que també és una fruita espectacular. En iogurts es pot posar, en receptes de pastissos. Bones, són fresques. M'encanta com ve la temporada de menjar maduixes. No arriba al nivell del plàtan i tampoc arriba al nivell per estar a la tier S. Però sí que es posa per davant de les cireres. Per poc, he de dir, perquè les cireres també estan molt bones. Però pel punt aquest de que jo crec que es poden utilitzar una mica més, són més versàtils, passaran al primer lloc. I quedem amb dues fruites ja només. Què preferiu?
que comenci amb la síndria o amb la raspberry. Us he de dir que per mi també és millor que la maduixa. També és millor que la maduixa. I de fet, entrarà al tier S per darrere del plàtan. Això és una decisió que acabo de prendre ara, perquè jo en un primer moment tenia pensat només posar el plàtan, però és que ara recordo la meva infància anant per aquells boscos del Pirineu, collint gerds amb la meva família, fent marmelada amb la meva àvia, i penso que l'ocasió s'ho mereix. Per tant, els gerds es posen en segona posició i entren en el tier S del meu rànquing. I finalment, anava a dir a l'aiguameló, perdoneu, la síndria. La síndria és una fruita que per mi és espectacular per prendre a l'estiu. És fresca, t'hidrata, té bon gust. És espectacular, és espectacular. I de fet, quan era petit era la meva fruita preferida i un dels meus menjars preferits. Però ara amb el temps he anat valorant altres fruites i crec que l'he de desplaçar fins a un tercer lloc, és a dir, serà la primera de la tier A, per sobre inclús de les cireres i de les maduixes, perquè a mi m'encanta. L'estiu és la millor fruita sense cap mena de dubte. Així que, per mi, passa directament al primer lloc de la tier A. Aviam, és que això costa una mica, però aquí està, el primer lloc de la tier A. Molt bé, doncs aquest és el resultat final. Espero que us sembli just, us sembli interessant. Deixeu-me als comentaris quina és la vostra fruita preferida i si heu provat alguna d'aquestes fruites que jo no he provat mai, inclús si em podeu dir que són algunes d'aquestes com persimmon, no sé exactament el que és, potser ho he provat però no en tinc ni idea. Així que res, us convido que deixeu el vostre comentari i, sisplau, si no esteu d'acord, doncs podeu passar-me la vostra tier list amb les vostres fruites preferides. I res més, ens veiem en el proper vídeo.